Amics, continuem des de l'interior de l'església del Santuari de Sant Àfora. Aquí tenim la imatge en primer terme de Sant Feliu, Sant Fèlix, que porta a la seva mà esquerra la fulla, la palma de llorer, que és la palma del martiri. Tot sant que veieu, doncs, aquesta palma vol dir que ha estat martiritzat per la seva fe. Al centre veiem la gran protagonista, Sant Àfora, també amb la palma del martiri, i a l'esquerra, Sant Narcís, que ja sabeu que està molt lligat amb la santa. Sabem que és Sant Narcís perquè porta aquest barret que és la mitra, i a l'esquerra el que és el bastó de bisbe, que se li diu Baco. Bé, Sant Àfora, per què la podem invocar? Doncs es pot invocar contra les malalties de la pell, com la ronya o la sarna. És advocada per alleujar la febre, i quan la medicina no estava tan avançada, molts fidels s'hi emparaven contra el tifus, la verola o el xarampió. També contra el foc, i els pagesos de la vall del Llémena li han resat contra les pedregades. També, com molt bé sabeu, la tradició, gràcies a les actes de la passió i de la conversió, l'han feta que també sigui la patrona de les prostitutes que es volen penedir. Aquí aquesta primera imatge de Sant Àfora, des de Ginestar, des del seu santuari a Sant Gregori, amb aquest fantàstic retaule de l'any 1958.